Santa Eulàlia era i és molt estimada pels barcelonins, sobretot els que ho som de dins de muralles. És patrona i filla de la nostra ciutat. Però qui era Santa Eulàlia? Era una adolescent que va néixer a la llavors allunyada vila de Sarrià, on hi havia una casa senyorial a tocar d'un indret anomenat Desert. Els seus pares van decidir viure lluny de Barcino, ja que per aquells temps ser cristià no estava ben vist i així protegir la seva filla de les urpes de l'emperador Dioclecià, un governant romà que tenia molta mala bava i gran antipatia als cristians. Si una cosa distingia aquesta noia tan adolescent era el seu tarannà solidari. A totes hores, els pobres trucaven a la porta de casa seva i li expliquen que mai no se'n tornaven sense rebre una petita almoina. Tanta generositat va molestar els pares de la jove, així que un dia l'aspirant a santa portava una falda amb un vestit ple de pans per donar a una dona que hi havia a la seva porta. El pare, enfurismat de la gesta, la va aturar i amb aire imperiós li preguntà què portava al damunt. La donzella li digué temorosa que duia flors. El pare, sorprès, contemplà el primer miracle. Decidida com era, va anar a parlar davant del cònsol Dioclecià per exposar que ja n'hi havia prou d'empaitar els cristians. Dioclecià, fet una fera, la va tancar a la presó i així la convidava a una profunda reflexió. De nou, requerida davant del cònsol perquè abandonés la seva fe cristiana, no ho va voler fer. Va ser condemnada a rebre 13 martiris, tants anys com tenia, dels quals el nostre grup us representarà els més coneguts. Ho farem per mitjà de figures plàstiques a semblança de les moxigangues d'arreu de Catalunya, que representen la passió de Crist. Així ens ajudarà a fer més entenedora la vida i la passió de Santa Eulàlia. A partir d'aquest moment començarem a construir un petit retaule. Cada part del retaule són les nostres 8 figures plàstiques que composen aquest ball. I aniran interrompudes per 7 moviments verticals en forma de creu que representen la reafirmació de la fe de Santa Eulàlia. Jo, que sóc la vostra veu en off en aquesta història, us durà de la mà en cada moviment per poder construir junts aquest retaule, on al centre i per acabar hi trobarem la lluita pels principis i per la llibertat. Aparegué un àngel al qual li explicà que esdevindria santa i patrona de Barcelona. Perquè quedés constància, l'àngel va fer que els xipresos es transformessin en palmeres. Diu la llegenda que a dia d'avui les palmeres que tenim a la ciutat són les descendents d'aquelles palmeres.
flagel·lació. Va ser un dels primers martiris que va rebre la santa. Va rebre 13 fuetejades dels més ferotges soldats de l'exèrcit romà. La baixada del barril. Sulfurats per la resistència de la jove, la ficaren nua dintre d'una bota en la qual hi havia gran quantitat de bocins de vidre trencat, pedres cantollades i claus de puntes eriçades, i la varen fer rodar costa avall per una pendent. Des de llavors, aquella pendent es diu anomenada la baixada de Santa Eulàlia. Segona anunciació. L'àngel se li ha de tornar a aparèixer per indicar-li per on es podia escapar de la presó on els soldats romans la tenien reclosa. La presó. Gràcies a les indicacions de l'àngel, Santa Eulàlia va poder fugir de la presó, però va ser capturada ràpidament. Llavors, l'emperador Dioclecià, pres de ràbia per la força de la jove, decretà la persecució sense treva de tots els cristians, i Santa Eulàlia fou tancada a la presó situada a l'antic call. Actualment, al carrer de la Volta de Santa Eulàlia i del Remei, on diuen que el sol no hi ha tornat a entrar mai més. La crucifixió. La fugida poc agradà a les autoritats romanes i a fi d'evitar aquestes reiterades fugides no vacil·laren i sense embuts decretaren el sacrifici final, que consistí en clavar-la en forma de creu i nua. L'objectiu no era més que fer-li passar vergonya, però del cel, tot i fer un bon dia, va compadir-se d'ella i es posà a nevar per cobrir la nuesa i vestir-la de bordellons de neu blanca i pura.
les nevades més fortes que mai s'hagin vist, cosa que provocà que els soldats que custodiaven el cos sense vida de la santa marxessin corrents. Aprofitant la fugida dels soldats, els pares enterraren a la seva filla. I així, finalment, Santa Eulàlia fou guiada fins al repòs etern. Moltes gràcies per haver vingut a aquesta representació. Agrair la Cobla Ciutat de Granollers la seva participació i al seu director. I esperem tornar-vos, si us ha agradat, tornar-vos a veure el proper any. I ara, tot seguit, l'Esbart Català de Dansaires començarà la seva actuació de danses folclòriques. Moltes gràcies.